pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'autoritat portuera de València cedirà el sol per a la seu de l'Institut d'Osonografia a Gandia. Comença una nova edició de la Fira d'Estudiants a Gandia. l'Ajuntament de Gandia amplia les seues competències en la gestió d'alguns espais portuaris. Tal com ha anunciat el secretari d'Estat de Transports i Mobilitat Sostenible, José Antonio Santano, a finals d'este mes es signarà un conveni que permetirà que el consistori gestione alguns espais que actualment són portuaris. Sabéis que en tots els puertos hi ha zones netament portuàries de gestió comercial i de gestió del puerto i hi ha espais que llamamos de de contacto, no Puerto Ciudad. Bueno, pues esos espacios que van a pasar a ser gestionados por el ayuntamiento, que yo creo que desde el punto de vista de ciudad le va a dar, le dan a Gandía otra, otra dimensión. Pues el, el, el molde de Esborja, eh, todo el paseo del Espigón, el entorno de la iglesia de San Nicolás y la lonja de pesca también. Bueno, pues van a ser entornos que a partir de ahora va a gestionar el ayuntamiento en clave de ciudad, no en clave de puerto. Segons ha afegit l'alcalde de la ciutat, també s'avança amb la sessió del sol portuari que permetrà la construcció en Gandia de la primera seu de la comunitat valenciana de l'Institut Espanyol d'Oceanografia. La DEU permite també, entre altres moltes coses, pues que pugui haver un, un terreno de l'autoritat la portuària cedido a l'Institut de Espanyol d'Oceanografia. De en la visita a Gandia del president de Ports de l'Estat, Álvaro Rodríguez, i del secretari d'Estat de Transports, José Antonio Santano, l'alcalde de Gandia ha aprofitat per tractar altres assumptes vinculats a infraestructures. Per això, segons ha detallat, ha sol·licitat una reunió entre Ministeri, Generalitat i Ajuntament per tal d'abordar una solució tècnica a l'enllaç de la CB60 amb la P7. En esta línia també sol·licita una reunió per trobar la fulla de ruta per a la connexió ferrea entre la Safor i la Marina. porque como alcaldes lo que hemos pedido es diálogo entre todas las Administraciones, y ahí quiero agradecer la sensibilidad del Ministerio, para avanzar, para, más allá de lo que puedan decir los informes técnicos sobre qué infraestructura es mejor, trazar los objetivos que creo que todos compartimos. Que ese diálogo sea fructífero, pero que, sobre todo, aterrice en una solución definitiva, con plazos concretos, a la conexión entre la comarca de la SAFOR y la comarca de la Marina. tot preparat a Gandia per a presentar a partir de demà dimarts l'oferta formativa de la ciutat i la comarca de la Safor en la 22a edició de la Fira de l'Estudiant que es desenvoluparà fins al divendres en la plaça Prado. Un total de 40 expositors, tallers i exhibicions seran els protagonistes d'una cita que pretén acostar al més de 3.000 joves que acudiran totes les possibilitats d'estudis que tenen més pròximes i resoldre els dubtes i preguntes que puguen tindre a l'hora d'emprendre un nou rumb en els seus estudis. Enguany destaquen com a novetat l'oferta de funcionari de presó, centres d'estètica i cossos i forços de seguretat de l'Estat. A més de la informació en els expositors, es realitzaran degustacions gastronòmiques, motos aquàtiques, vols de dron, tallers d'obra, fins i tot un simulacre d'intervenció sanitària, entre altres qüestions. La veritat que és un moment complicat per a ells perquè és junta a la joventut, eh, tenen l'obligació de prendre decisions i realment eh pues, doncs necessitem un abanic de, de possibilitats on triar, perquè a voltes o sigui, no és únicament sota cavall o rei, eh, n'hi ha moltes coses i per això el sentit d'esta fira, perquè tenim, bueno, des de les universitats, l'escola oficial d'idiomes, eh, les forces de seguretat... Eh, maquillatge, peluqueria... Bueno, hi ha un abanico de possibilitats eh, tremendo. En el Dia Mundial de l'Art, la música marca en el calendari de Gandia un esdeveniment en què participaran 900 alumnes d'entre 10 i 12 anys procedents de 16 centres educatius de la ciutat. Dijous 18 d'abril, la plaça de la Salut del barri Rois de Corella acollirà el colofó del Som Música, un projecte que té l'objectiu de reivindicar la importància de la formació musical en el programa educatiu totes les escoles eh, que s'han apuntat vindran i tindrem doncs, un encontre, una trobada on tot allò que han après eh, se farà participar a la ciutat, perquè també se tracta d'això, no? de traure un poc el treball que se fa des de dins les escoles que repercutisca socialment eh, en Gandia, en els seus ciutadans i ciutadanes i que tothom puga participar d'aquest dia tan meravellós i tan esperat. Els integrants del grup About the Beat, Pere Cideroli i Santo Carbó, han sigut els encarregats de coordinar el son música al llarg del curs. L'acte de dijous és, per tant, el resultat de tot este treball, junt amb el professorat de música i l'alumnat. No és un espectacle a l'ús, no eixirem i farem un concert, sinó que farem que els xiquets participen, els xiquets visquen l'activitat i que siguin partíceps d'alguna cosa més gran, que siguin un projecte on ells són els protagonistes, ni som, no som nosaltres ni som els mestres, sinó és la música, és la vida, i no volem que siga algo perfecte, no volem que siga algo estudiat, sinó volem que sigui algo viu, algo divertit i algo en els xiquets realment visc una experiència diferent. Una experiència diferent que persegueix tres objectius que es troben també a les bases del grup Abau de Vit. Qualsevol objecte es pot transformar en un instrument musical, el nostre grup a Pau de és un exemple de que hem, hem arreplegat catxarros per així sí i hem construït un, un instrument que estarà també aquest dia. Eh, hem convidat també els alumnes a portar certs objectes quotidians per a transformar-los en, en, en creativitat, en acció creativa i després és que qualsevol moment és bo no? per juntar-nos i fer música, per crear i per jugar. I com han dit, la plaça de la Salut és, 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 un, és un lloc molt simbòlic perquè també creiem que la, la música, la creativitat i l'expressió artística eh, ajuden moltíssim a aquesta salut mental i, i, creiem que és, és, és molt especial inaugurar també este, este, este nou emplaçament a través d'aquesta activitat. Frutas Amador patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha sumat un punt important en un camp complicat com és l'almenar de Castelló de la Ribera. El de Sergio Campos conseguí anotar tres gols, però no van ser suficients per a vèncer enfront a la Unió Deportiva Castellonense. Va començar el partit de la millor manera possible per als blanquiblaus amb Pablo Madrid desbordant per la banda esquerra i deixant una pilota rasa rerrer per a que Ales García des de la frontal i un poc escorat batera al porter rival. Un gol de bella factura amb la seva esquerra per a sumar el setè tant d'esta temporada. Només dos minuts després, el mateix Alex García era tombat per l'últim defensor local, però el col·legiat no va assenyalar ni falta en una acció que haguera suposat l'expulsió del defensa. A partir d'ahir, el castellonense va anar creixent en el partit i va empatar en el minut 18. Amb aquest resultat s'arribaria al descans. En la segona meitat, i com ja va córrer davant el Patacona, la pissarra va tornar a funcionar. Pablo Madrid tornava a assistir en el golàs de vaselina de Víctor Segura. No obstant això, als dos minuts, del 1 a 2 arribaria la segona jugada polèmica del partit que va acabar en l'expulsió de Vicent Company per unes suposades mans fora de l'àrea. I després de resistir quasi tota la segona part, en tan sols 3 minuts el castellonen se li donava la volta al marcador amb dos gols seguits. L'equip no es va rendir i Sergi Baix, a centre de Rodri Flores, va aconseguir ficar la cama per a igualar el resultat contra vent i i sumar un punt importantíssim en un partit completament boig. El proper l'encontre serà el dissabte que ve a les 17 hores on el club de futbol Gandia rebrà en el Guillermo Lagüe a un Athletic club torrellano que arriba amb una grandíssima dinàmica i que també pot entrar en la pomada dels jocs de promoció. Fruta Samador ha patrocinat els esports. En Paula... Paula és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Okay. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Sau ha patrocinat este informatiu.